no sé per què em passo la major part del dia escrivint, no? Però sí, en el fons sí, perquè és que si no escrivís no sabria què fer. M'agrada molt llegir també, i puc llegir unes quantes hores, però no és el mateix. No? Aquest matí, per exemple, doncs jo he estat un parell d'hores llegint, un llibre que estic llegint ara, però al cap d'un parell d'hores ja necessitava una altra cosa, i escriure és una altra cosa. És una necessitat. Es té o no es té. I jo crec que el que caracteritza l'escriptor és que és una persona que necessita escriure. Primer s'havia d'escriure per transformar el món, no? Després s'havia d'escriure poc perquè només s'havia d'escriure allò que era imprescindible i perfecte. I al final he arribat a una conclusió que el que s'ha de fer és escriure. De fet, jo crec que un dels motius que abans me preguntaves per què escrivim i per què fem les coses és per lluitar contra la mort, no? Perquè és evident que tots hi passarem, no?, per aquí. I esclar, com més gran et vas fent, més a prop estàs de passar-hi, no? I a mi m'agradaria que la mort m'enganxés aquí a la taula, vull dir, no? Que és una manera de lluitar fins al final, de viure fins al final. Mentre estàs escrivint, el temps està viu, que és la manera de lluitar contra la mort, que el temps estigui viu sempre, no? Estigui potent, que no sigui un temps indiferent. Jo mentre estic fent un poema o mentre estic escrivint una pàgina en prosa, és igual, aquell temps està molt viu, no és un temps indiferent, no. És un temps que li prenc a la mort. Menciono el professor Bleco perquè li vaig passar un recull de poemes infames que havia escrit quan era jovenet i l'home amb molta paciència se'ls va mirar i molt benèvolament em va dir que fes sonets, que aprengués a fer sonets, el qual volia dir, en definitiva, que aprengués l'ofici perquè jo no en sabia, clar. Llavors jo era molt jove i això em va semblar que em va ofendre perquè jo era molt avantguardista i molt radical, però de seguida em vaig adonar que tenia tota la raó i que el que havia de fer era aprendre l'ofici i em va anar molt bé el consell i el vaig seguir, més endavant el vaig seguir i això em va ajudar a aprendre a escriure. Tot i que jo havia escrit sempre, des de molt petit ja m'hi ha agradat, però sí que llavors va ser quan la cosa es va començar a fer una mica més seriosa. Tots vam passar pel Serampió surrealista i el Dada i Marcel Duchamp i tota aquesta gent i André Breton i bueno, s'havia de passar, no? Això és com una malaltia. Però bé, també tenia aspectes positius, no? Des del punt de vista literari no en tenia cap, però potser des del punt de vista de la rebel·lió o des del punt de vista vital sí que podia servir per una persona jove en aquella època, no? I això, en aquest sentit, sí que em va servir. Però literàriament no. Literàriament em va fer perdre molt de temps. Jo estava molt més segur de les coses quan era jove que ara, sense dubte. Per exemple, sabia molt millor el que és la literatura que ara. I sabia molt més bé el que era la poesia i ho sabia molt bé tot. Però torno a dir, potser el que no sabia era fer-la tant com ara. Mentre vaig teoritzar, no escrivia ni la quarta part del que escric ara. Deia com s'havia de fer, sabia com s'havia de fer, sabia què era la poesia, sabia què era tot, però no ho feia. No ho feia tant. Llavors, val més no saber-ho tant i fer-ho. El primer llibre, Distàncies, és un llibre que està molt mal escrit. Soc perfectament conscient d'això, que és un llibre que està mal escrit perquè jo no en sabia. Però, en canvi, hi ha una mena de passió o de sentiment que crec que en alguns llibres dels últims no han canviat gaire. El que passa és que al final, a base d'anys, n'he après una mica, no? Però crec que el que va escriure els primers poemes, que no en sabia, però en canvi sentia coses que el dels últims poemes també les sent. I això, mira,
no està mal. No sé, un llibre com Contra la mort, doncs és evident que no és igual que els primers llibres de poemes, no? Esclar, han passat molts anys i el protagonista d'aquest últim llibre doncs és una persona gran ja, i el protagonista de La mar de dins també, no tan gran, però també, vull dir, esclar, és que quan vas escrivint el fil de la vida, d'alguna manera vas fent com a capítols, no? Tu no ho saps que ho són. Perquè quan fas un llibre no saps mai si en faràs un altre. Però quan fas... Des del final sí que pots veure... O sigui, jo quan vaig ajuntar els primers llibres, els 4 o 5 primers llibres en un sol volum, vaig veure que allò tenia un sentit que jo no podia preveure. No m'ho podia imaginar, perquè quan escrivia el primer no sabia com seria el segon. Quan escrivia el segon no sabia com seria el tercer. En canvi, quan ja els vaig tenir tots 4 junts, llavors sí, dius, home, això ara és un altre llibre. Això es pot fer quan escrius, o es pot dir, suposo, quan escrius una poesia que d'alguna manera va bastant lligada a la teva vida, o a la vida. Doncs jo crec que ara és l'edat amb la qual visco més d'acord amb mi mateix. Llavors no hi vivia tant. És el que dèiem abans, que la joventut no et deix viure d'acord amb tu mateix perquè sempre has de projectar, no? Jo sempre havia volgut escriure un dietari. Fa molts anys, no?, que ho volia fer. Un dietari, a més, així, no?, començant l'1 de gener i acabant el 31 de desembre. Però jo el que volia era un diari que estés sotmès al dia a dia, no? O sigui, una mica fer barallar allò que dèiem abans, no? El temps viu amb el temps del calendari, no? Perquè, esclar, no tots els dies, sembla que no tots els dies hi ha coses per escriure. Aquest és el repte, no? Tu comences l'1 de gener i saps que cada dia, o gairebé cada dia, potser hi ha algun dia que no he escrit, o he tret el que havia escrit perquè no m'interessava prou, però saps que cada dia has de dir alguna cosa. I després hi ha un altre motiu, també, i és que, a part d'això, d'aquesta tensió d'haver de trobar vida cada dia, després també hi ha una altra cosa, i és que pot semblar menys important, però que també ho és, que és la qüestió de la memòria, de recordar les coses. La literatura s'ha de relacionar amb l'edat. I em sembla que un gènere com aquest dels dietaris exigeix una tranquil·litat mental i una pausa, un ritme lent, diguem, que potser a la joventut no el tens. Jo no sé, potser per això no els vaig escriure tot i proposant-m'ho fa 15 o 20 anys o 30 que ja ho havia intentat, perquè no tenia la disposició mental, aquesta calma, aquesta perspectiva calmada que s'ha de tenir per escriure aquesta mena de literatura. Una novel·la és diferent, però aquesta literatura que t'has de buscar per tu mateix la vida, jo crec que l'edat idònia és la bellesa. Els dietaris són un canvi, és un camí que potser és el meu, no? Jo no crec que torni a escriure cap més novel·la. En canvi, segurament, si continuo vivint, escriuré un altre dietari. Això sí, per escriure l'ideal és tenir el cap lliure, que no hi hagi res més. Que no hagis de pensar en res més, això és magnífic. I jo, des que em vaig jubilar, que ja fa més de 10 anys, doncs no he de pensar en res més. I, evidentment, és molt més productiu. Com més vell m'he fet, més productiu m'he tornat. Sobretot durant el segon dietari, me va venir una venada que fins i tot vaig tenir por d'interrompre'l, perquè me va venir això, barrejar la poesia com potser no havia barrejat mai. I en 2 mesos i mig vaig escriure 50 sonets, cosa que jo no em pensava que faria mai a la vida. I després, a més, hi havia les traduccions, que això sí que és un recurs per fer poesia quan no fas poesia. Perquè la traducció també pots estar segur que cada dia la pots fer. Primer, per aquest motiu de disponibilitat absoluta. Ganes també, per plaer, perquè jo m'ho passo molt bé escrivint, tot i que a vegades m'emprenyi molt, però bueno. I sí, és per totes aquestes coses. I perquè l'obsessió s'ha anat fent grossa.
També potser per lo que dèiem abans de no voler tenir temps mort, no? I llavors l'obsessió cada vegada es fa més grossa. Cada vegada vols omplir més i és la manera de fer-ho. El que se'n diu una mica pomposament crear. No m'interessa gaire. Ni la infància ni la joventut per mi no són edats que jo tingui gaire mitificades, no m'ho vaig passar gaire bé. I per tant, no hi torno, Vaig escriure aquelles dues novel·les. L'amor boig era una mica el món de l'adolescència meva, no era la meva adolescència. Els protagonistes aquells, per desgràcia, no em va passar a mi allò. Però sí que era una mica el món de la meva adolescència, això sí. I Les guerres del pare sí que és el món de la meva infància. Però no tinc massa interès. És el que et deia abans, prefereixo ser vell. És que és molt pesat recordar sempre. No sé si a vosaltres us passa, però arriba un moment que ja dius, bueno, ja està bé. Ja no vull recordar més. A veure, s'ha de relacionar el record amb el remordiment. O si no, per què recordaríem? Moltes vegades per això, per remordiment. Jo crec que sí, que és molt necessari oblidar. I com més gran te fas, més records tens, perquè quan ets jove no en tens gaires de records. I com més vell te fas, més records tens i més necessitat hi ha d'oblidar. Però també hi ha bons records, també, clar. Molts, també, sí. Per mi la vellesa és fantàstica. Jo trobo que és la millor edat de la vida. Si no fos, que és el que diem sempre els vells, si no fos pel... Jo diria, si no fos pels dolors físics, en el meu cas. També hi ha els dolors anímics, que són els records, però són molt més fotuts els físics. Els dolors anímics, se pot fer una mica de comèdia amb els dolors anímics, no? Però amb els dolors físics no. Això també hi ha una cosa que m'irrita molt del món actual, no? Que és un món en el qual hi ha un gran prestigi de la joventut, no? Sembla que si no ets jove no ets res. Fins i tot els joves us ho fan creure, això, i us foten, perquè, clar, us foten un pes a sobre, no? Heu de ser joves, no? I no, jo crec que no. Jo crec que la joventut, almenys en el meu cas, jo no tindria ni el més mínim interès a tornar a ser jove. Ser vell és molt més interessant, no? I sí, jo prefereixo ser vell. Quan te convencen que no ets necessari, que és el que s'està fent amb els vells avui en dia, doncs ja està. Ja està. Una persona, si la convences que no és necessària, ja està liquidada. No? Creus que els vells es tornen? I jo crec que amb la gent gran, en gran mesura, s'està fent això. Convèncer-los que no són necessaris. O que si són necessaris per fer de cangur, per anar a buscar els nens dels seus fills a la guarderia, no? Però el gran drama també és que molta gent es jubila i no sap què fer. És un gran drama, si una persona gran no sap què fer, això és molt trist. És la mort segura. Se't comença a morir gent, clar. I això és molt emprenyador, és que hi ha vegades que és quasi gairebé una cosa mensual o setmanal, vull dir, és que arriba un moment que dius, bueno, van caient les bombes aquí. La vida, com més bé estàs, més por tens de perdre-la, vull dir, clar, no? Quan estàs passant una mala època o una època deprimida o una època trista, no t'importa tant la vida. Però com més bé estàs al món, clar, de tant en tant te ve la idea de dir, hòstia, tot això ho perdré, no? A vegades jo em miro això i dic, això, tot això... O com deia el Juan Ramón, no? Me iré y se quedarán los pájaros cantando, no? Te'n vas i tot això es queda per aquí, no? I sembla mentida. A mi em fa... I això també ho dic al llibre, em fa bastanta gràcia aquesta gent que diu que no té por de morir. I en canvi perden les claus del cotxe i es desesperen, no?
Doncs mira, morir és perdre-ho tot. No les claus del cotxe, tot. Llavors, com pots dir que no tens por de morir? Si et desesperes perquè perds la clau de casa o del cotxe, doncs, quan mor ho perds tot. No? Jo detesto l'hivern i la foscor. Cada vegada em fa més fàstics. Per lo que dèiem abans, perquè clar, és evident que ens passarem molts anys a les fosques. No? Llavors, això és una qüestió que arriba un moment que t'hi has d'enfrontar i si ets escriptor tens l'obligació d'enfrontar-t'hi d'una manera, jo diria, no a la lleugera. Perquè a mi hi ha poetes que diuen, que es creuen que perquè diuen que jo sóc ateu i ja està, me moriré, em podriré i ja està. I amb això ja ho tenen resolt? No. Això encara és més fotut. Perquè si tu ets religiós, doncs mira, d'alguna manera ho soluciones. Però si dius em moriré, em podriré i ja està, no soluciones res, perquè llavors t'enfrontes davant del més terrible dels drames, no? Que no hi ha cap esperança, llavors no pot ser, no es pot ser tan frívol. Un escriptor, un poeta, té l'obligació moral de lluitar contra la mort, com dèiem abans, i s'ha de lluitar contra això, també. És a dir, bueno, doncs s'ha de buscar una sortida. Per tant, també s'ha de lluitar contra la mort en aquest sentit, no? Encara que sigui amb un cert grau de ficció, però és igual. És igual. A última hora, qui sap? Qui sap? Per què només hi pot haver poesia eròtica? Per què no escriuen poesia eròtica de la vellesa? No? Per què no hi ha poesia eròtica dels vells? Per què? Per què hi ha aquests tabús, no? Crec que és un dels tabús socials que s'haurien d'enfrontar una punyetera vegada. I per això vaig voler fer aquest llibre de poesia. Hi ha una mena de dictadura del que podríem dir-ne l'edat mitjana, que és la que decideix el que es pot fer i el que no es pot fer, i crec que a vegades ho decideix amb bastant de ressentiment. És un tema molt peliagut, aquest. Bueno, i també, això també té a veure no només amb la qüestió afectiva, sentimental o sexual o paternal, sinó també amb la qüestió de la creativitat, la qüestió literària. Perquè també hi pot haver gent que es creu que els vells ja no poden escriure. Un dels problemes potser que a vegades ha tingut la literatura catalana és que és massa púdica. Que no... una mica púdica, no? Tant moralment com físicament. És una literatura una mica púdica. És fantàstic perquè, a més, hi ha un amor que jo ara l'estic descobrint, o sigui, que ho dic allí, encara he d'aprendre una altra forma de l'amor, que és que de sobte neix un net. I de sobte et trobes amb una faceta de l'amor, que els joves no en tenen ni punyetera idea perquè no poden, i dius, ostres, ara és una altra cosa, això. No és ni el que senties pels fills, ni... és una altra cosa. I bé, doncs, és una gran riquesa, no? Que de sobte descobreixes que hi ha un amor que no el sabies. Hauríem de saber que a la vida pots arribar als 70 anys i encara hi ha un amor que el pots descobrir.